i quedarà també. Merci, Cristina, que estàs per aquí també. I ha engegat ja la gravació, perfecte. Doncs, gravarem la sessió una mica perquè quedi un contingut que també pugueu compartir amb altres persones de l'organització i nosaltres amb altres persones del clúster. Eh, Aleshores, farem tota una part on el Jordi ens explicarà una mica aquests elements de com està el sistema arancelari, i aquestes orientacions o recomanacions. I després farem un període de consultes, dubtes, inclús d'aportacions, que jo crec que és interessant que compartim també el que us esteu trobant en l'accés al mercat, els canvis que us esteu trobant, bueno, nosaltres també aprendre i veure si ens hi podem, si podem fer alguna cosa des del clúster també per ajudar, o des d'acció per resoldre dubtes o ajudar amb dificultats que es vagin produint, no? Um, Bàsicament això, intentarem que la durada total d'aquesta sessió sigui 1 hora, us havíem programat de 10 a 11, intentarem ajustar-nos a aquest temps. I res més per part meva, vull dir que en aquest cas jo passar-li la paraula a en Jordi i endavant. Escolteu, sí que deixem el xat obert. També és cert que podeu anar fent preguntes si voleu a través del xat. Les recollirem al final de la presentació del Jordi. Però bueno, jo també animo a que, escolta'm, si vulgueu que jo crec que és interessant obrir càmeres, obrir micro i presentar-vos i explicar una mica la situació de la vostra empresa i fer el dubte i fer la pregunta que vulgueu, no? Però vull dir, hi ha els dos canals, jo prefereixo també que cadascú expliqui, obri càmera, obri micro i expliqui una mica la seva experiència. Sí, més Però sense. bueno, sense més, pues avancem, Jordi, la, et passo la paraula. Escoltem. Moltes gràcies, Gràcies. David. I moltes gràcies a Entrenar el Molat per convidar-nos i per comptar amb acció. El que deia, el que deia en David, i ho subscric, si teniu qualsevol dubte, podem aprofitar que estem en petit comitè, i no només dubtes, sinó que si teniu una mica d'insights del que està passant al mercat, això des d'acció també ens agrada molt recollir-ho, perquè al final és un procés nou per tothom. Nosaltres justament també aprenem molt del que ens van explicant les empreses a mesura que es van desenvolupant tots aquests temes, perquè com sabeu és un tema molt canviant i que pot seguir canviant, que aquest és una mica el que hem d'estar sempre pendents del que pot fer l'administració dels Estats Units. Però de moment, com deia David, sembla que tenim una mica d'estabilitat aranzelària. Passo a compartir pantalla. Jo us he fet una presentació una mica en aquest sentit, A veure, si això sortirà d'aquí. Veieu la pantalla sencera, David? Si hi ha algun problema m'ho dius. En principi ho va bé. He estructurat la presentació això, una mica de dades, el que serien els aranzels tal com estan avui en dia, recomanacions i quines eines d'ajut teniu a la vostra disposició des d'acció i des de la Generalitat. D'entrada, a veure si em deixa passar pantalla. Sí. Aquí us he posat 4 dades que m'ha passat el nostre departament d'intel·ligència estratègica sobre el que són les exportacions del sector tèxtil moda català als Estats Units i a nivell global. Això m'ho sabreu dir, potser sou millor vosaltres que jo mateix, després, però el primer trimestre d'aquest 25 les exportacions van pujar un 5,1%. Això entenem, la lectura que fem nosaltres és segurament degut a l'estoc de mercaderies dels Estats Units en previsió que puguis passar a nivell d'aranzels, moltes empreses, i no només d'aquest sector, sinó que en sectors industrials i altres productes del periple, sobretot, que es tocaven en previsió del que pogués passar. En canvi, aquest segon trimestre, ja amb l'aplicació d'aranzels i aquestes traves administratives i aranzelàries, les exportacions del sector als Estats Units van caure aquest 12,3%. Sí que a nivell global també veiem que van pujar el primer trimestre un 2,7% i en canvi els 6 a nivell global van caure un 6,9%. La caiguda és més representativa, més significativa, millor dit, a Catalunya. Tot i així, els Estats Units representen 1,9% de les exportacions catalanes del sector, però evidentment per l'empresa, que és el seu primer mercat, és
és un tema important i cabdal. I no deixa de ser un mercat, evidentment, amb molt potencial, per tant, és important estudiar-ho, com fem avui. Llavors, sabeu que des del 7 d'agost, de fet es va anunciar el 1 d'agost, es va acabar aplicant el dia 7, s'apliquen i aquest nou aranzel recíproc, que en el cas de la Unió Europea és del 15% de forma general, a banda d'aquests casos específics com són acer i metalls, automòbils, etc. Però en aquest cas tindríem el 15% i aquest 15% és el que afecta el sector tèxtil moda. Llavors, aquí sé que hi havia certs dubtes, ara us desglosso aquí, que us hem posat la declaració conjunta que va fer la Unió Europea i els Estats Units sobre aquest tema, sobre aquest acord aranzelari i d'altres temes d'inversions, etc, que no cal que hi entrem, no hi entrarem en detall perquè no és un tema que a priori us toqui, però sí que teniu aquí tota la informació i els enllaços corresponents. En qualsevol cas, jo el que he fet és subratllar aquella informació que per vosaltres és rellevant. I per sortir de dubtes, l'aranzel queda d'aquesta manera. Hi ha aquest topall del 15%, que aquest 15% inclou ja l'aranzel que tinguéssiu anteriorment, que era el de la Most Favored Nation, la nació més afavorida, i el que falti com a aranzel recíproc per arribar a aquest 15%. Només seria superior al 15% en aquell cas que el vostre producte anterior a tota aquesta casuística aranzelària ja fos superior al 15%. És a dir, si el vostre producte fa un any tenia un 17% d'aranzels per entrar als Estats Units, es mantindrà aquest 17%. Si en canvi el vostre producte tenia un 4,5%, ara tindrà un 15%. O, bueno, fins fa poc teníem un 10%, recordo que tenim aquí està el dubte, entenc jo, perquè fins fa poc, fins abans d'aquest 15, teníem el 10% general d'aranzels recíprocs, més, i aquí sí que s'hi sumava, l'aranzel general del Most Favored Nation, la nació més afavorida. Ara, en canvi, hi ha aquest topall del 15, ¿vale? O 15, o superior al 15 si era així anteriorment, si no, aquest és el topall. Llavors, a banda d'això, fa poc, aquí us teniu desglossada la resta de la declaració conjunta, que com us deia, aquí on està subratllat la declaració conjunta, si us la voleu llegir, i teniu l'enllaç corresponent a la Unió Europea. En tot cas, fa poc va sortir aquesta exempció, aquesta ordre executiva amb exempcions amb aranzels, amb codis arancelaris que no estan sotmesos a aranzels. Els hem repassat i no hem trobat cap codi aranzelari referent al sector tèxtil moda. Evidentment, de totes maneres, si mai teniu algun producte, ens podeu fer arribar una consulta a l'oficina tècnica i podem mirar específicament quins aranzels us apliquen. Però en principi no n'hi haurien d'exclosos i el sector tèxtil moda, com dèiem, tindria aquest 15% general. El que comentava en David al principi, tema important, se suspèn el tractament en duty free de minimis, no? Sabeu que hi havia, doncs, aquesta possibilitat de fer enviaments del que es consideren de baix valor, que és fins a aquests $800, cosa que permetia, un, no pagar aranzels i dos, tenir uns tràmits molt més senzills a la duana, simplificació del que és la burocràcia i l'administració. Això queda suspès. Sí que hi havia una moratòria de 6 mesos per a les xarxes postals, d'enviament postal, que són correus, però justament el dia 25 d'agost, Correus va fer un comunicat dient que suspenia temporalment els enviaments de paquets de baix valor als Estats Units i a Puerto Rico. Aquí on ho veieu subratllat, el 25 d'agost del 2025, teniu l'enllaç corresponent a la pàgina de Correus. Això ho han fet temporalment per poder delimitar quina és la manera més àgil o la millor manera de fer aquests enviaments a partir d'ara, no? Per poder-ho estudiar. Quan ho tinguin tot en ordre, llavors entenem que tornaran a donar d'alta aquest sistema d'enviament de paqueteria. Per ara, només gestionaran, com veieu en pantalla, l'enviament de cartes i documents sense valor comercial, llibres i enviament de regals entre particulars amb valor que no excedeixi aquests $100. Vale? Vaig revisar i, de fet, la pàgina web que teníem la sessió i no hi ha cap novetat al respecte. De moment, això segueix així. Com deia en David, hem de tenir en compte que, a banda, com deia ell, representen milions d'enviaments anuals que ara hauran de passar uns tràmits de duanes a banda d'un pagament d'aranzels.
això vol dir una càrrega a la duana bastant important. Per tant, a banda del que representa a nivell administratiu i aranzelari, també hem de tenir en compte possibles retards en els espais de duanes, etc., que abans segurament no hi eren, no? Perquè hi havia aquesta agilitat. I això, de fet, ens portarà després a parlar de certes recomanacions que us podeu plantejar, sobretot per a aquelles empreses doncs, que fèieu molts enviaments o que feu molts enviaments de paqueteria. Aquí us hem posat també l'ordre executiva amb els aranzels recíprocs, com dèiem, a la Unió Europea amb aquest 15%. Teniu aquí els enllaços corresponents, però us hem posat aquí una taula amb els diferents aranzels que apliquen a diferents països arreu del món. Sabeu que l'administració dels Estats Units, doncs amb alguns hi va arribar a un acord i amb d'altres doncs, els hi va comunicar per carta quins aranzels els aplicava, no? Us he marcat en groc aquells que considerem, o alguns, dels que considerem que són competència en el sentit de que són proveïdors importants de tèxtil o de moda als Estats Units, per veure quin és el grau de diferència amb els nostres aranzels i si això ens serveix, no?, per seguir sent competitius o no, per veure si dintre de l'antena, no?, de la barrera que significa tenir aquest increment aranzelari, si ens posiciona de millor manera davant de la nostra competència, no? Perquè vau fer una mica aquest estudi. En aquest sentit, per exemple, Bangladesh té un 20%, Cambodja té un 19%, la Índia en aquests moments té un 50%, això pot canviar, però de moment té un 50%, Pakistan un 19%, Vietnam té un 20%, tenen uns tants percents una mica més elevat que nosaltres. Dins de Suïssa, per exemple, dins d'Europa destaca, per exemple, Suïssa amb un 39%, Taiwan amb un 20%, etc. Bueno, aquí teniu una mica la taula per fer el vostre estudi i també amb l'enllaç corresponent perquè el pugueu mirar. Tenim Brasil també amb un 50%, tenia aquest 10%, com teníem tots abans, d'aranzels recíprocs i han sumat un 40% pel que l'administració dels Estats Units considera que és una amenaça a l'economia, seguretat i llibertat d'expressió als Estats Units, i Canadà, que segueixen amb aquesta estrella ronça, amb un 35%. Aquí destacar que és un 35% només per a aquells productes que no compleixin amb el Tractat de Lliure Comerç i USMCA. Per tant, tots aquests productes fabricats a Canadà i que compleixin amb aquest tractat no tindran aquests aranzels. I aquí també important, la Xina, sabeu que hi va haver aquesta escalada aranzelària, no?, que ens va portar a parlar fins i tot d'un possible 45% d'aranzels en el seu moment, i que de fet en un moment es va plantar amb el 125%. Després de moltes negociacions es va arribar a fixar aquest 30%, que seria el 10% base de recíproc que havíem tingut tots, més un 10 i un 10, que seria aquest 20%, argumentant la crisi del fentanil, no? I a part hi ha la rebaixa d'eliminació de minimis. Total, de moment tenim aquest 30% de manera temporal, a priori fins al dia 10 de novembre, en què s'hauria d'haver arribat a algun acord, o no sabem si increment, veurem què passa, no? Però de moment estem sotmesos, o més ben dit, els productes xinesos per ser exportats als Estats Units, estan sotmesos a aquest 30% de l'any. A partir d'aquí, us hem posat algunes recomanacions i, primer, en funció dels dubtes que ens arriben a l'Oficina Tècnica de Barreres en forma de consulta, que per cert després us torneu a llegir, però si teniu també consultes posteriors a aquesta sessió, estem a la vostra disposició i, a més a més, un servei gratuït, que us ho comentaré. En qualsevol cas, per exemple, moltes empreses ens comenten: és possible reduir la base imposable de la factura comercial sobre la que s'aplicaran els aranzels? Que aquesta és una mica el tip de la qüestió, no? A veure com els aranzels els hem de pagar sí o sí, si passen per la duana, com ho fem per reduir aquesta base imposable i que l'impacte de l'aranzel sigui menor. Doncs bé, aquí us hem posat l'enllaç al que es coneixen com les normes de valoració de duana de l'Organització Mundial del Comerç, que sí que permeten certes llicències, però que s'ha de mirar empresa per empresa. Una que sí que és comuna a totes i que val la pena que comenteu amb el vostre operador logístic, si no ho teniu en compte, que jo crec que sí que hauríem de tenir en compte, però que és important, és el tema del desglossament del transport. És a dir,
la base del càlcul de l'aranzel, així com a Europa, és segons l'Incoterm CIF. Sabeu que els Incoterms són aquestes normes de duanes, no?, de transport, que marquen les obligacions i els deures de l'importador i de l'exportador a nivell de l'enviament de mercaderies i de l'importació i l'exportació. Doncs bé, així com a la Unió Europea és el CIF, als Estats Units la base de càlcul de l'aranzel, o sobre el que s'aplica, és el FOB. El FOB seria, per dir-ho d'alguna manera, carregat aquí al vaixell al port de Barcelona, abans de l'inici del transport, etc. Per què és important fer a la factura? Desglossar bé quina és la part FOB i la resta. És a dir, si el vostre client us demana que feu un enviament DDP, porta a porta, no?, d'aquí fins a casa del client. I per tant, vosaltres heu de fer càrrec de tot el transport, l'assegurança, el NORLIT i la duana d'importació. És molt important que a la factura hi hagi desglossat el que és la base FOB, més el NOLIT, més l'assegurança i tot el que hi ha. Perquè així, un cop arribi a duana, l'agent de duanes corresponent us apliqui l'aranzel només sobre la base FOB i no pagueu sobre la totalitat del transport. No? Perquè depèn de l'enviament que sigui, doncs pot ser considerable l'increment. A banda d'això, dintre de les normes també és important que les reviseu. Sí que ens hem trobat que pot afectar més en empreses industrials, però en empreses de moda també ho podríeu mirar, podria ser possible. Sí que hi ha certes llicències en el sentit de, fins ara ho posàvem tot en una factura, no? Fem un enviament als Estats Units i passat-ho per la duana i es calculava l'aranzel sobre la totalitat de la factura perquè l'aranzel era destacable. I ara hi ha empreses que temes com disseny d'enginyeria o altres tipus de disseny o algun tema que es pugui fer passar com a servei, fan una factura a part com a servei. Evidentment, els serveis no passen per la duana i no se'ls aplica aquest aranzel. Sí que s'ha d'anar en compte també perquè a vegades alguns serveis també estan gravats per impostos, no aranzels, però altres impostos als Estats Units. Però és una opció que algunes empreses us dic que ho estan fent. Però no és una cosa que puguem aplicar de forma genèrica i és important que us ho mireu com a empresa en aquest enllaç de les normes de valoració. En segon lloc, ens diuen: puc fer passar la meva mercaderia per un país amb menys aranzels per reduir la factura? La resposta és no, és un no taxatiu. El que es corrobora a la duana és el certificat d'origen i no la procedència. Això és molt important. És a dir, i també enllaça amb el que parlarem després, amb algunes recomanacions de què podem fer. Si nosaltres importem un producte de la Xina i el fem passar per Barcelona, o el triangulem i el fem passar per Mèxic, si no hi ha hagut cap tipus de transformació en aquest producte, l'origen de la mercaderia serà sent Xina i, per tant, un cop arribi a la duana dels Estats Units, pagaríem aquest 30% en lloc del 15%. Vale? És important. Empreses, perquè s'hi han trobat, i de fet, i alguns països del sud-est asiàtic tenen uns aranzels superiors als nostres perquè s'han trobat que moltes fàbriques xineses ho intenten fer passar per allà per anar cap a Xina canviant els certificats d'origen. El resum és, si la duana dels Estats Units detecta algun tema fraudulent en el tema de certificacions d'origen, podria aplicar fins a un 40% d'aranzels al producte. Per tant, és un tema important. Això ho desenvoluparem, després us he posat una mica els temes d'origen perquè crec que és un tema important a comentar. I que després podem obrir el debat per si teniu dubtes. En tercer lloc, ens diuen: em preocupa el tipus de canvi i com aquest pot afectar les meves exportacions. Què puc fer? Doncs el tipus de canvi és una cosa bastant imprevisible, sabeu que és molt fluctuant i que és difícil de controlar. O sigui, ens hem trobat amb empreses que molt considerable que poden estar molt afectades, depèn del canvi que fluctuï. La nostra recomanació és estudiar la possibilitat de contractar una assegurança per a aquest tipus de canvi. Llavors, si us interessa, ens ho feu arribar com a consulta i us posarem en contacte amb diferents proveïdors que us poden assessorar correctament en aquest tema. Per últim, com puc obtenir el Made in US, és a dir, com canviar l'origen, no? Per no tenir aquests aranzels del 15%, per exemple. El que us dèiem, i això ho desenvoluparé també després una mica amb enllaços que poden ser del vostre interès, però la norma general és que el producte ha de patir una transformació suficientment important per canviar l'origen.
El més senzill és que el producte canvi de codi aranzelari, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, si el nostre producte, un cop li hem fet una transformació, esdevé un altre tipus de peça i que podem canviar el codi, ràpidament s'interpreta com que és un producte diferent i, per tant, podem obtenir aquest origen preferencial dels Estats Units. Si no, cal mirar cas per cas, és a dir, en alguns països, doncs, només l'etiquetatge, empaquetament, etc., no? L'embalatge, etc., ja és un tipus de transformació. Per altres productes potser no. Això ho hem de mirar i és el que a sota us detallaré. Una possibilitat per a aquelles empreses, sobretot, que teniu un volum considerable. Una possibilitat que no ens estalvia els aranzels, però que sí que ens minimitza l'impacte d'entrada i una mica la gestió. Són els dipòsits duaners. Com us dic en pantalla, els dipòsits duaners són són magatzems autoritzats per les autoritats duaneres i ens permeten això, emmagatzemallar els, els productes sense que hagin passat la duana, sense que hagin entrat oficialment, com si diguéssim, al país. D'aquesta manera, què fa? Que no estiguem pagant drets d'impostos ni d'importació quan tenim la mercaderia allà. La tenim en aquest magatzem duaner, el dipòsit duaner. Avantatges clau, doncs això, que de moment diferim l'IVA, que només pagarem quan la mercaderia entri al mercat, quan la despatxem perquè fem l'enviament al client. Llavors es pagarà l'enzel. Això ens permet, sobretot, tenir una millora de flux de caixa, no? Perquè ens estalviem tots aquests impostos de cop. També ho podem fer servir com un magatzem de consolidació de càrregues, és a dir, imagineu doncs, que podeu tenir aquesta mercaderia en un magatzem duaner als Estats Units, posem per cas a Miami, no? Que és una porta d'entrada important, però que també es pot servir per fer enviaments doncs, als mercats de Mèxic i altres països de Llatinoamèrica. Ens dona aquesta flexibilitat logística, no? Perquè ens permet emmagatzemar menys volums, com posem en pantalla. En fi, són tot de beneficis que ja us dic, malauradament no ens estalvien els aranzels, perquè si el producte passa per la duana els haurem de pagar, però que ens facilita una mica aquesta gestió i minimització de l'impacte. Normalment, és el que us deia, sí que això està encarat més amb empreses per certs volums, però és una opció considerable. A part, el que us poso en pantalla també, un dels avantatges és que en aquests magatzems duaners també es permeten certes accions, manipulacions, com si diguéssim. Aquesta classificació, etiquetatge, embalatge, tot això sense pagar aranzels, perquè, com dèiem, la mercaderia encara no és a dins del país. Si algú hi estigués interessat, sabeu, que després us ho comentem bé, que als Estats Units l'acció hi té 5 oficines i algunes d'elles amb bastanta experiència en aquest tema. Concretament la de Miami, no? Que per tema de ser un port d'entrada tant de mercaderies com de creuers, és un tema que el tenen bastant controlat. Una altra possibilitat és aquest règim de perfeccionament actiu. Què és aquest règim? El règim de perfeccionament actiu és aquest règim duaner que ens permet importar temporalment mercaderies per processar-les aquí o allà sense pagar drets ni IVA en el moment de la importació. Vale? O sigui, el que fas és dir, jo importo una mercaderia perquè vull fer una manipulació, però me la quedaré aquí. Aquesta mercaderia la reenviaré a no sé on. Per tant, m'estalvio aquesta doble imposició. Això pot ser interessant per dos temes. Evidentment, per l'estalvi, que algunes segurament ja ho esteu fent, Si el que dèiem, si una empresa importa producte des de la Xina cap aquí i el reexporta, doncs hi ha aquests sistemes per evitar la doble imposició i no pagar aranzels d'entrada cap aquí, no? A Europa, i llavors un altre cop als Estats Units. Per tant, hi ha aquest estalvi d'aranzels i IVA, però a banda també ho podem lligar amb la següent diapositiva que us passaré, que és la del canvi d'origen o preferencial. És a dir, escolta, jo ho porto cap aquí perquè aprofito per fer-hi una transformació prou important com perquè el producte passi a tenir l'origen de la Unió Europea i així passo d'aquest 30% que pagaria com a producte xinès a un 15% com a producte de la Unió Europea. Vale? I a sobre doncs, m'estalvio aquests aranzels i aquest IVA. Es tractaria d'això, Són règims de perfeccionament. De la mateixa manera ho podríem fer als Estats Units, no? Si allà hi teníeu, imaginem que hi ha una empresa doncs, que teniu una filial on hi podeu fer certes manipulacions.
El tema està que el règim de perfeccionament actiu t'envia aquests aranzels d'entrada si ho reexportes. Llavors, en cas que no fos així, si la mercaderia es quedés al d'identificació o el procés de manipulació allà, llavors sí que pagaríem aquests aranzels allà. Però si resulta una vegada més que teniu allà una planta i voleu aprofitar per acabar de manipular i enviar mercaderies al Canadà, doncs podríeu fer aquest pas. No? En aquest cas teniu el règim de perfeccionament actiu per aquest estalvi i el que us deia, lligat a l'origen no preferencial de la mercaderia. Vale? L'origen de la mercaderia, com dèiem, és importantíssim perquè ens marca l'aranzel i és importantíssim destacar la diferència entre origen i procedència. Sí? El que dèiem, no és el mateix. Encara que la mercaderia arriba de qualsevol país del món i l'entrem, la despatxem a duanes perquè entri al mercat únic, a la Unió Europea, si no hi ha hagut cap transformació substancial, important, la mercaderia segueix tenint l'origen del país d'on ha iniciat el seu procés. El que us poso en pantalla, transformació substancial, és el criteri més habitual. El producte final ha d'estar suficientment diferent del material inicial. No? S'aplica segons les regles d'origen i el que us deia, el que veieu aquí, si hi ha un canvi de capítol de l'HS Code del sistema harmonitzat, doncs és molt fàcil. No? S'ha de tenir en compte el procés. Algunes normes indiquen certs processos que sí que estan permesos i no, com el tall, confecció, secat, barreja de materials i la combinació de materials de diferents països. I un tema que és molt important, evidentment sempre, és la declaració i documentació correcta. Sí? Cal exportar amb els certificats d'origen correctes. En aquest sentit, dir-vos que també us pot ajudar en tema de certificacions d'origen, que segurament molts en el cas, són les cambres de comerç. Des d'Acció no fem tràmits ni gestions des de l'oficina tècnica, però sí que us podem indicar on. No? I qui s'hi fa aquests tràmits i fa aquests certificats d'origen són les cambres de comerç. Per tant, en qualsevol dubte que tingueu en aquest sentit, doncs us recomano que hi contacteu. A banda d'això, sí que us he posat dos enllaços que són de bastant interès, considero, per aquells que us plantegeu aquest tema del canvi d'origen, i són les regles com confereixen l'origen no preferencial als productes de la Unió Europea, és a dir, si una vegada més, si porto un producte des de Vietnam o des de la Xina, què considera la Unió Europea que és un element de transformació i que representa una transformació substancial perquè aquell producte que ha importat d'aquests països pugui passar a ser producte no preferencial de la Unió Europea. Això ho trobareu en aquest enllaç d'aquí i de la mateixa manera també us he posat l'equivalent als Estats Units. És a dir, les regles d'origen per a tèxtils i confecció als Estats Units. Sí? Perquè sapigueu què hauríeu de dur a terme allà vosaltres en el producte perquè aquell producte pogués passar a ser d'origen estatunidenc i tenir aquest estalvi d'aranzels per complir les normes d'origen. Això ho trobareu aquí. Després, si voleu, podem obrir-ho ràpidament i us ensenyo, però bueno, es tracta d'anar llegint. Vosaltres ho entendreu millor que jo, com a experts en el vostre producte, sobre quins canvis hauríeu de fer a la mercaderia perquè pugueu tenir aquest origen preferencial. I llavors tenim, per últim, també comentar-vos la regla de la primera venda. Què és? Que us poso en pantalla. És una norma de les aduanes dels Estats Units que permeten calcular els aranzels d'importació basant-se en el preu pagat en la primera venda de la cadena de subministrament. Aplica quan hi ha múltiples vendes abans que la mercaderia arribi als Estats Units, abans que la importem als Estats Units. És a dir, si vosaltres sou proveïdor i teniu un intermediari a Mèxic i n'importa als Estats Units, doncs podríeu posar a la factura aquesta primera venda. Això s'ha de justificar, de l'origen de la mercaderia i per on ha passat i d'aquesta traçabilitat, però si es compleixen certs requisits, el valor de duana pot ser més baix perquè pot ser aquest de la primera venda. Això, evidentment, com veiem, significa un estalvi d'aranzels, més competitivitat de costos i, en fi, és un tema a tenir en compte. Això està regulat per al Customs and Border Protection, que és les aduanes dels Estats Units,
i sí que us recomanem que això, en cas de dubtes, també ho parleu amb el vostre operador logístic, vale? Perquè són qui haurà de preparar també part d'aquesta documentació per l'enviament i preparar-la perquè el broker de duanes dels Estats Units ens ho volqui correctament aquests temes. També, a vegades més des d'acció, un dels altres temes que us proporcionem és si no teniu un operador logístic de confiança o necessiteu canviar o voleu fins i tot comparar, doncs tenim tot un llistat d'empreses contrastades que us podem fer arribar perquè pugueu tenir opcions de fer aquestes comparatives i de corroborar aquests temes que estem parlant avui aquí. Llavors, a part d'aquí, el que us deia, a part d'aquestes recomanacions, instruments de suport que teniu a la vostra disposició. Sabeu que en el seu moment el govern d'Espanya doncs, va iniciar a posar en marxa aquest plan de resposta a reactivament comercial amb aquests 14.000 milions d'euros i des de la Generalitat de Catalunya doncs, el Pla Responem, que és el Pla de Defensa de Catalunya de tothom, amb aquesta mobilització de 1.500 milions d'euros. Es distribueixen en aquests 5 camps, no? Ajuts i subvencions, préstecs i crèdits, fons d'inversió i capitalització, assessorament i acompanyament i promoció i campanyes de comunicació. Tot això us he posat l'enllaç a la pàgina del Pla Responet, que podeu veure com es va desenvolupant, que tot això, de fet, encara, no? Avui en dia hi ha temes que s'estan desenvolupant. Jo us parlaré dels que gestionem des d'Acció i des de l'àrea de servei de negoci internacional, que és la que ens ocupa. Com us deia, veieu en pantalla, n'hi ha dos aquí que es van llançar justament ahir les convocatòries. Molt interessants. De fet, en teniu 3. Hi ha els cupons de la internacionalització, per temes com, per exemple, per buscar un export manager, que segurament ja els coneixeu. Hi ha els ajuts de promoció internacional, que és un ajut de fins a 30.000 euros per temes de digitalització, de fires i de promoció internacional en general. Està oberta la convocatòria, si no m'equivoco, fins al 30 de setembre. I aquest any hi ha hagut un increment de pressupost considerable justament per pal·liar una mica i per ajudar a les empreses amb aquest tema. Em sembla que hem posat fins a 8 milions d'euros, per tant tenim pressupost, però us recomano que us mireu, si us interessa, que us mireu les bases de seguida, perquè evidentment hi ha molt d'interès i perquè si us espero l'últim dia, per experiència, a vegades cau la plataforma i aquelles empreses que no hagin fet la sol·licitud ni de certa hora, malauradament tindreu els enllaços, però i per altra banda tenim l'ajut de multilocalització empresarial, que és per a aquelles empreses que vulgueu fer algun tipus d'implantació a l'estranger. És a dir, ja sigui una filial, una sucursal, una subsidiària, una joint venture. Tenim un ajut de fins a 80.000 euros a fons perdut, lligat a certes despeses subvencionables. Hi ha temes que es poden subvencionar, com són lloguers, salaris, assessors que necessiteu, no? Tot això es pot subvencionar i se'n subvenciona el 50%. És a dir, que per obtenir els 80.000 euros de subvenció heu de presentar 160.000 euros de despeses, que la veritat és que si hi ha alguna compra o lloguers més salaris, doncs ràpidament, en temes d'implantació, evidentment, doncs s'hi pot ajudar a arribar. Us passaré l'enllaç també, i dic, també teniu aquest mes per fer les sol·licituds si us interessa, és per concurrència competitiva, és a dir, quan tinguem totes les sol·licituds es fa una avaluació, no? Que va per punts, i llavors s'atorga en primera instància un 80% de bestreta directament quan es faci la resolució i llavors després de la resolució i de la justificació d'aquestes despeses, aquest 20% restant. Llavors, la nostra plataforma, a banda, podreu trobar des de l'Oficina Tècnica de Barreres a la Internacionalització, fem aquestes alertes de comerç internacional on anem, no? Doncs hem fet sobre els MRC, us ho he explicat avui, però també de l'alumini, de l'automoció. Teniu a vostra disposició doncs, aquest estudi que ha fet el nostre Departament d'Intel·ligència Estratègica sobre l'impacte econòmic de l'elecció de Donald Trump, que està actualitzat últimament, fa un parell de setmanes o així. I a part els cicles de sessions, no? Per exemple, això que comentàvem dels certificats d'origen, que és un tema important. El dia 29 del 9 en fem un d'específic només centrat en aquesta temàtica
amb un bufet d'advocats especialitzat en transport i logística. Teniu aquí l'enllaç d'inscripció i us ho recomano. Qualsevol dels webinars són tots gratuïts i val la pena, és un tema important. A part, per aquells que no el conegueu, doncs teniu a la vostra disposició el Catalunya Trade Portal, que és aquesta plataforma gratuïta, també habilitada per la Generalitat, que aglutina més de 800 fonts d'informació i que us dona accés a infinitats d'informacions, com poden ser aranzels, documentació que fa falta per l'exportació, normes d'etiquetatge, revistes especialitzades, llistats de proveïdors i importadors i un llarg, etc. A part de la nostra plataforma hi trobareu aquesta secció que veieu sobre notícies actualitzades. Nosaltres anem periòdicament, cada dia, de fet, revisem a veure si hi ha alguna notícia destacable sobre aquest tema i les anem penjant aquí. Una cronologia on hi ha fins i tot, fet per una empresa externa, tot el que a nosaltres ens pugui escapar, qualsevol detall. I a part, doncs, comentar-vos, teniu a la vostra disposició, evidentment, el nostre servei de consultes. Intentem resoldre les consultes més de no tenim resposta més de 48 hores. I poden ser de qualsevol tipologia, i hi ha no només per als Estats Units, sinó per qualsevol mercat del món, doncs poden ser sobre logística, sobre fiscalitat, finançament internacional, mobilitat de treballadors, etc. A part, sabeu que tenim, o si no ho sabíeu, doncs tenim aquest servei d'assessorament especialitzat que es diu Adaptat als Estats Units, on fem una mica de revisió, no?, de l'impacte d'aquesta casuística sobre la vostra empresa en concret, fem tota una anàlisi i al final doncs, us ho entreguem un lliurable amb tot de recomanacions. I també teniu el servei d'assessorament internacional per ajudar-vos a diversificar mercats amb el nostre departament de seguretat, que en el nostre cas doncs, tenim una persona que es dedica exclusivament al vostre sector, que segurament ja la coneixeu, l'Alicia Velasco. I a banda, doncs, comptem amb l'estimable suport de les nostres oficines exteriors, que en tenim 40, en el cas dels Estats Units destacant, no?, doncs les de Miami, Nova York, Silicon Valley, Austin i Washington. I també important dir-vos en aquest sentit, també una ajuda important, és que aquelles empreses que sigueu exportadores regulars als Estats Units, i exportadores regulars vol dir que podeu justificar que són els 4 últims anys una factura de mínim o factures per 5.000 euros de valor. Vull dir que és molt fàcil de ser exportadors regulars. Teniu fins a un 75% de descompte en projectes amb aquestes oficines dels Estats Units. Els projectes poden ser per trobar una localització, per buscar distribuïdors, etc. No? Està altament subvencionat, i ja ho estan, de forma general, doncs ara teniu fins a un 75% de descompte. I, a banda, aquestes empreses que sigueu exportadors regulars, també teniu fins a 120 hores gratuïtes amb qualsevol altra oficina dels que té acció per arreu del món. És a dir, si a banda de seguir treballant amb el mercat dels Estats Units voleu diversificar i explorar altres mercats, i sou exportadors regulars dels Estats Units, teniu aquestes 120 hores gratuïtes. En cas d'interès, doncs això, ens ho feu saber, us posem en contacte, si no esteu ja, doncs amb l'Alicia, i ella iniciarà el procés amb l'oficina corresponent. I ja estaria. Aquí entraria a veure la pàgina del Pla Responem, però com que no justets de temps, veig, prefereixo que comencem per si hi ha alguna pregunta i si no us ensenyo la pàgina. Però aquí teniu l'enllaç corresponent que us portarà directament al Pla Responem i totes aquestes formes d'ajuda que us comentàvem. Deixo de compartir pantalla. Molt bé. Molt bé, Ja Jordi. estaria. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació. Jo crec que molt interessant i molt il·lustrativa. I començo jo obrint un torn de preguntes, i, sisplau, qualsevol que vulgui formular una pregunta, escolta'm, podeu participar, podeu obrir càmera i obrir micro. Jo començaria només amb una. És a dir, hi ha algunes empreses que tenen un cert volum en el mercat, que sí que ens comentaven, no?, que fa alguns anys havien creat una filial al país, no?, i que sí que és cert que el tenir una filial els hi permetia declarar el cost de la mercaderia que importaven al cost industrial, diguem-ne, no? I que, per tant, l'impacte dels arancels era molt menor que en una situació de venda normal al país. Això és una alternativa que us arriba també a Acció? Sí, Hi ha un volum de negoci a partir del qual és tal?
pros i contres, no ho sé. Sí, aquí hi ha dos temes. Un és, sí que hi ha empreses que estan candidat a aquesta opció, eh? És important tenir en compte, i és important en aquest sentit, si ja tenen filials segur que ho estan fent, tenir assessorament fiscal, perquè sí que hi ha d'haver, encara que tu posis el preu industrial, no, a la factura per tenir baixar aquesta base imposable i tenir menys impacte als aranzels, tenir cert marge a nivell fiscal, no, per poder-ho declarar als Estats Units. És a dir, que hi ha d'haver cert benefici per a aquesta filial, per dir-ho d'alguna manera. No pot ser 0-0, per dir-ho així, no? O això és el que ens arriba per part de les empreses. Però sí, hi ha empreses que estan fent això aprofitant i algunes es plantegen obrir filial també per tenir aquest joc, no? Per poder fer ells la importació de la mercaderia a un altre cost i llavors doncs, pagar menys aranzels, tenir una base imposable més baixa. I l'altre és relacionat amb plantejar-se, si encara no tenen filial, si obrir-lo o no, doncs el fet de fer una anàlisi de la competència, el que dèiem abans, no? És important, ho dic perquè hi ha sectors, ja no parlo només del tèxtil, que en alguns ens han dit, bueno, de moment, com que la nostra competència, o té uns aranzels més alts des d'un altre país, o dos, són també de la Unió Europea i per tant tots tenen el 15, de moment estem repartint el cost de l'aranzel entre el nostre importador o distribuïdor i nosaltres, i així de moment anem tirant. Vull dir que cal fer una anàlisi previ abans de decidir si volem obrir una filial o no. Que en això també us poden ajudar les nostres oficines exteriors, si fes falta, si algú s'ho està plantejant molt seriosament, perquè mira, tenim un volum important als Estats Units, estem creixent, ens aniria bé pel tema de la gestió, doncs tenir, m'invento, un magatzem logístic i a part doncs, muntar una sucursal per fer-ne la gestió i per tant estem buscant localització i volem doncs, plantejar aquesta possibilitat. Doncs bé, es pot mirar amb les nostres oficines exteriors i veure què convé més. Vale. Perfecte, molt bé. Doncs escolteu, alguna qüestió, alguna pregunta? Algú que ens vulgui donar una mica el seu testimoni del que s'està trobant en el mercat recentment? Toni, Hola, David. Bona. Aviam, que bon dia. nosaltres vam exportar als Estats Units a l'agost, o sigui, em sembla que vam passar duanes el dia 18 o 20 d'agost. O sigui, estava tot molt tendre pel que fa a la Unió Europea. El que vam veure respecte a les normes que has dit és que, com que amb el tèxtil hi ha moltes partides arancelàries, Sí. i els percentatges que estaven pagant ja eren depèn de la partida, però hi ha partides d'un 32, d'un 16, d'un 13... Per tant, amb el Made in Europe no hem notat cap diferència perquè superàvem el 15 i les partides que no arribaven al 15 no vam tenir el suplement fins al 15. Almenys el 18 d'agost, que no sé què passarà a la propera. Sí. No es va aplicar, d'acord? En canvi, els nostres productes que veníem, que l'origen era a Xina, els Made in Xina, d'arancel, el DUA ens apliquen en totales, a part de la partida arancelària, l'aranzel que tingués, un 16, un 22, el que fos, aplicaven com tres conceptes, un 10%, un 20% i un 7,5%. O sigui, en total, un 37,5% més l'aranzel que tenia el producte. I a la Índia, que tenim algun producte de Made in India, sí que hi havia el 25% addicional més l'aranzel de la partida. I més 25 més 25 que posava, o sigui, quan la partida arancelària ja tenien no arribava al 25%, tampoc el complementaven com a Unió Europea. Això és el que ens hem trobat a l'agost. I el que no sabem, el que més em preocupa, és si això ens ho tornarem a trobar al novembre, al desembre, al gener. Jo entenc que, en principi, tot és estable, no sé que aquell senyor que li torni a girar el cap, excepte la Xina, que està en negociacions, entenc, no? Correcte, sí. És tal qual ho dius, Toni. Aquí hi ha diferents temes. Un, el desgavell que hi ha ara mateix a les aduanes. Pel que deies, no? Que en aquest cas haurien d'aplicar fins en alguns productes que potser pagàveu menys i no us ho han aplicat, que me n'alegro moltíssim, però és perquè ens estem trobant en molts sectors. Hi ha empreses del sector del metall que haurien d'estar no pagant un 50% i els hi apliquen,
per la sèrie d'alumini i d'altres que no i sí. Vull dir, hi ha molt descontrol, perquè, com dius tu, les coses han canviat tantes vegades i tan sovint que no se sap el que s'està aplicant. Jo entenc que ara que s'ha posat la norma del 15%, això s'anirà estabilitzant i aniran marcant aquests topalls. Per tant, és bastant probable que en el pròxim enviament sí que pagueu aquest 15 allà on no l'estàu pagant. Pel que fa a Xina, que si no el pagueu, estupendo. Però hauria de ser així. Pel que fa a la Xina, és el que tu dius. Encara estan en negociació, com us deia, fins al 10 de novembre estan de forma temporal. Però clar, nosaltres tenim un kit de topall amb l'acord. Ells que no han arribat a un acord, d'alguna manera tenien també la situació nosaltres abans, que en el 10 sí que hi sumàvem altres aranzels. A l'aranzel, que tenim el 10% de recíproc, sí que hi sumàvem qualsevol altre aranzel. Doncs ells tenen el 30 més qualsevol altre aranzel que és. Per això hi ha aquesta suma d'aranzels. I tornant al que us deia, ens hem trobat amb empreses també del sector metall que malauradament han pagat a duanes, atenció, un 50% de l'aranzel de l'acer i l'alumini, més aquest 10, més aquest 20 que hi ha als productes xinesos. Per tant, fins a un 80% d'aranzels. Vull dir que el que dius tu, fins que no s'arribi a un acord, la Xina és complicat a nivell aranzelari per l'entrada dels Estats Units, clarament. Sí, sí. Sí. Més que res, que el problema d'aquí és la incertesa, no? Que això costa molt, nosaltres estem venent el que és l'estiu que ve, ens vas una mica de curcoll. Sí, això no ajuda a ningú. Els mercats volen estabilitat i en aquest sentit això, evidentment, no ens està ajudant a ningú, la veritat. Sí, dir-vos, per cert, que això no ho he dit abans, pels que no ho sapigueu, cada dimarts i cada dijous fem una sessió de mitja horeta aquí a l'oficina tècnica que es diu Aranzels al dia. Ho dic perquè si de cara al novembre, no? I per fer el seguiment d'això que deies de Xina, doncs podem estar al dia, nosaltres qualsevol actualització l'anem explicant. Cada dimarts i cada dijous a la 1 del migdia és mitja horeta, que fem part de la presentació que us he ensenyat, però amb totes les novetats que hi pugui haver a nivell aranzelari o de qualsevol destacable. Vale? Per una mica pal·liar aquesta incertesa que tenim tots, doncs quan ens entrem en alguna cosa destacable. D'acord, gràcies. Sí, merci pel feedback. Veig que al xat hi ha una pregunta també d'una marca de productes de bany que fabriquen a Catalunya i que el mercat majoritari és als Estats Units, no? Sí. Hem mencionat a la factura que l'origen és Espanya, però ens fan pagar el 30% d'aranzels als nostres clients més $15 a brokerage. És normal que sigui tan alt? No. Helena, que et vas connectar, em sembla que s'havia connectat a la sessió d'ahir perquè aquesta pregunta em sona i li vaig comentar que volia fer-hi amb aquesta secció específica. No és habitual. El que hauríeu de mirar aquí, entenc jo, és que, més que la declaració, perquè es pot fer una autodeclaració, en aquest cas demanar un certificat d'origen segurament a la Cambra de Comerç. Si l'origen es pot documentar que és de la Unió Europea, aquest 30% no sé d'on surt. No s'hauria d'estar aplicant, evidentment. En teoria s'us hauria d'aplicar el 15%. Nosaltres fem roba i si depèn de la composició i el tipus de prenda, si és una camisa, si és un vestit, si és un pantaló, i de la composició, si hi ha llana o si hi ha cotó, etc., tenim aranzels del 32%, depenent. Sí, això és el que us deia abans. No sé aquest bany de quina és la composició i quina és la categoria, perquè nosaltres no fem... Clar, jo ho dic... No em sorprèn. No, jo faig el comentari basant-me en que abans no tenien aquest 30%. És a dir, el que us deia a la presentació, i per això deia, vosaltres sou els experts en els vostres teixits, si el producte ja tenia un aranzel, en aquest cas del 30 o el 17 o el 20 o el que fos, pel tipus de producte, o perquè els Estats Units ha determinat que vol protegir la seva indústria i en aquest producte li fum un 20%. Això es manté aquest topall, però en cap cas seria el 20 més el 15, seria aquest 20 o seria aquest 30. Llavors, el que no em quadra aquí és aquest 30 més aquest 15, perquè la norma sí que ho diu molt clarament és si l'aranzel era superior al 15%, es paga aquest aranzel superior. Si l'aranzel era inferior al 15%, es paga el 15%.
Llavors, Passa que aquest 15 sembla que sigui de despès de duanes, em sembla entendre a mi, no? aviam, Són 15 dòlars. $15, perdó, havia dit 15%. Sí, evidentment, el despatx de duanes és una cosa totalment aliena al que són els aranzels. O sigui, el despatx de duanes té un cost. Merci, Toni. Sí, m'ho s'ha de posar el 15%. Llavors, l'origen, heu de mirar això que diu en Toni. Si és perquè l'aranzel, abans de tota aquesta història de dels Estats Units, era el 30%, és correcte que sigui un 30%. Si no, doncs s'hauria de revisar el certificat d'origen per fer que s'us apliqui un 15%. Si s'us ha cobrat malament, Helena, si vols ens pots fer arribar una consulta i t'enviarem els enllaços per fer bueno, que això serà també el vostre importador, veureu que us ho hagi fet, per fer la reclamació, per reclamar aquesta devolució aranzelària en cas que s'hagi aplicat malament. I si vols també ens pots fer arribar el codi aranzelari i ens ho mirem en detall per veure exactament quins aranzels s'haurien d'estar aplicant. Vale? La presentació, i si no us el posaré també aquí al xat, mira, ara ho demanes, molt ràpidament, aviam, us posaré el formulari de consulta, i ja et dic, us la responem ràpidament. Ens poses sobretot el codi aranzelari i ens ho mirem. I per Aquí qualsevol, és un tema qualsevol interessant, no? També, que aquí és un tema interessant, Jordi, també consulta. entenc, perdó, que aquí és un tema interessant segurament també perquè parla de que són banyadors amb licra, d'estar i tal, per tant, tot eren fibres sintètiques, però sí que és interessant el tema del codi arancelari, crec que és a 8 dígits, no? És a dir, anar amb molta precisió intentant definir molt bé quin és el teu producte per entendre perfectament quin arancel li aplica, no? Sí, Que és cert que, clar, que alguns, bé sigui pel seu origen o per la composició, que potser doncs, està penalitzada la fibra sintètica o les composicions en l'estar, doncs, potser allò sí que condiciona que el tipus d'arancel sigui més alt, no? I per tant, és el que deies al principi, que no aplica el 15, sinó que aplicarà el 30, el 32 o el 37 o el que tenia ja abans, que pretenia sí. condicionar d'alguna forma l'entrada d'aquest tipus d'articles, no? I el codi salari és importantíssim i no, saber exactament quin és el que ens aplica perquè ens marcarà no només el que ens aplica, sinó també la documentació que ha d'acompanyar el producte, amb estàndards que ha de complir, etc. No? Tot el que és necessari per l'entrada i comercialització dins del mercat que ens interessi. Llavors és molt important, primer per això, per estar complint la norma, i perquè si no la complim o si la duana detecta que el codi aranzelari no és el correcte, podríem patir doncs, multes fins a problemàtiques a l'hora de tornar a fer futurs enviaments. Per tant, tenir el codi aranzelari clar és molt important. Sí, sí. Molt bé. En cas que algú tingui dubtes, ens podem ajudar amb com s'ha de determinar. Nosaltres, com a oficina tècnica, no ho podem determinar perquè no és competència nostra, però us podem dir com s'ha de fer i on hauríem de fer aquests tràmits. Perfecte. No sé si hi ha alguna consulta més o hi ha algú més que ens vulgui explicar quina ha sigut la seva experiència aquests darrers mesos o darreres setmanes. No hi ha més consultes, no hi ha més aportacions. No. No? Deu ser això que ha quedat tot com molt Sí, clar, bueno, no? si teniu dubtes el que dèiem, ens teniu a disposició. Això està gravat. Jo us passaré la presentació també per si algú la necessita. I qualsevol consulta doncs, ens teniu a un email, vull dir que feu el formulari és molt senzill, molt intuitiu, ens poseu la problemàtica i us responem de seguida. Perfecte, doncs escolteu, moltes gràcies primer de tot a en Jordi, que ens ha fet una mica aquesta explicació molt, molt, molt aclaridora i més en la situació en la que estem. Després a tots vosaltres per participar i simplement comentar això que us farem arribar, doncs, presentació i la gravació, per si voleu compartir amb alguna persona dels vostres equips. I sí que intentarem anar fent una mica algunes trobades d'aquestes per compartir l'estat de situació del mercat. Potser el més preocupant és aquest que dèiem, primer trimestre més 5%, segon trimestre menys 12%, no? Això sí que és un element
que òbviament preocupa perquè vol dir que d'alguna forma sí que s'està ressentint el mercat, no? Bueno, I i anirem... Ai, perdona que et Ani- talli, David. Aquí hem d'analitzar sobretot com van els següents trimestres, perquè també hem de pensar que com que el primer trimestre va aquest enviament no massiu, però d'estocatge, les empreses també han d'anar tirant d'aquests estocs, no? Llavors hem de poder veure a partir d'ara com evoluciona el mercat, però sí. Hem de tenir Totalment. els ulls oberts a aquestes dades. Clarament. Totalment. Però bueno, intentarem fer amb vosaltres una mica aquestes trobades periòdiques de grup per monitoritzar, compartir i a partir d'aquí doncs, veure com podem ajudar també a trobar camins. Doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots i ens veiem ben A tot. aviat. Merci, Gràcies. que vagi molt. Fins aviat. Adéu.